Sí, sí. Escolta, i abans d'acabar una... Abans d'acabar, i així li donem una mica d'espai perquè entri el Mauri, perquè, que esclar... Que ho fa en aquests moments. Últimament... No, últimament no. És avui el primer dia que arribo tard. Bueno, sí. Cap amunt la temperatura. Gràcies, gràcies. Jo també t'estimo. Apuñalamiento, pero entre coleguillas, ahí en plan... Anoche veíamos aquí manifestantes delante de la oficina del primer ministro exigiendo la vuelta de las tropas. Bueno, no... No nos están dejando. ¡Parten! Siento mucho, tenemos que cortar esta. I'm sorry, I'm working right now. This is a life. This is on. Pues lo siento, tenemos que cortar esta comunicación porque no nos dejan continuar. ¿Pero usted quién es? Strawberry cheesecake, ¿eh? Això hi ha barreges de tot tipus de gelats. Impressionant, impressionant la cua que hi ha al cucurutxo d'ell. I escolta, algun gelat per mi també o no? Aquí demanant, eh? Que necessito fer la dieta del cucurutxo, que ja sabeu com va. En català no rima, però escolta, operació biquini, en marxa. Anem per feina. Ja els agradaria als aficionats del Paris Saint-Germain tenir aquests fideus a la cassola que ens està cuinant la Maria Nicolau. Botella, bon dia. Ai, el Botella, que... Botella! Desperta't, nano. Heu vist el cabell que porta el Joan Poquí? Oh. Avui no surt d'aquí sense rapar-se. Depèn de la victòria del City o del Madrid, aquest rapat de cabell. No, ja està fet a l'aposta. Era... O sigui, el PSG tenia més possessió que el Barcelona. Això mateix. Ah, pues sí? Ostres. Veus? És que... I fotrem aquí un merder. Carai! Porta el Carrasco, tu! Pot acabar molt malament. I si ho deixem la perruqueta aquesta de darrere? No. Acaba-ho bé, perquè... Ara vindrà un professional a deixar-ho bé o no, això? Doncs jo crec que no. Sort de Lluís Carrasco, perquè si no estàvem fent una destrossa. L'hauré de convidar a dinar, eh? Sí. És veritat que jo havia d'haver assajat abans amb una ovella. Yeah. Has quedat força bé, eh? Sí. Maco, perquè sí. Encara no s'ha fet mai. Necessita planificació i un gran equip. Quin és l'objectiu? Fa molt que no vas per Las Vegas. Vols atracar un casino? Sí. Sobre el paper, és impossible. És la cambra cuirassada menys accessible del món. Són infranquejables. Nois, esteu com una cara. Exacte. I necessitareu un equip de sonats com vosaltres. Amb qui heu pensat? Però aquests paios estan prou bojos com per muntar el cop del segle. Doncs així, per sobre, diria que necessites un informàtic, un infiltrat, un especialista en explosius, dos conductors i un home de goma. I no ens deixem un especialista en obtenció de dades. El que us proposaré és molt lucratiu, però també molt perillós. Si algú troba que no li acaba de fer el pes, que tingui un bon viatge sense ressentiments. Amb Brad Lewandowski, Sergi Roberts, George Cubarsuni i Jamal Damon. La banca sempre guanya, tret que et postis ben fort i guanyis tu a la banca. Del director que gairebé va eliminar el PSG, arriba Xavi's Eleven. Le digo a los negociadores que le digan al presidente Biden el siguiente mensaje. Les digo en inglés y después se los traduzco. Ay, patirem. Ay, you guam. Ay, guam. I do du Guam. I do Guam. Unbelievable. Si tú quieres, yo quiero. Si tú no quieres, yo no quiero. ¿Está claro? I do Guam. I Guam. Tú más esta Englishman. Vamos a decírselo entre todos. I do Guam. I Guam. ¿Por qué mira. I do du Guam. I don't Guam. Very simple, very simple. Missatge rebut, ja està. Crims. Ja tornem a tenir Sant Jordi aquí. Aquell dia de l'any on feu veure que us agrada llegir, envieu emoticones de roses a la vostra mare per estalviar-vos els 10 euros d'una de debò i em veniu a veure per fer-me signar llibres de crims que acabareu revenent en aplicacions de segona mà.
El que no sabeu, però, és que els escriptors vivim aquest dia completament atemorits. Cada 23 d'abril, els mitjans anuncien les llistes dels autors més venuts i cada vegada, al cap de pocs dies, aquests mateixos escriptors es converteixen en víctimes. Víctimes dels pitjors ridículs televisius imaginables. Sergi Pàmies, número 1 de vendes l'any 2021, va descobrir que fer videoconferències és més difícil que menjar-se una llimona sense fer ganyotes. Jo et sento com sincopat. Víctor Amela, el més venut el 2019, va pensar més en salvar l'Orca que no en apagar el mòbil. Ajuda a estar connectats. Ui, perdó. Truca! No. Qui truca? És una alarma d'unes gotes. Maria Nicolau va comprovar que a la tele cuina i barbàrie van de la mà. Fent xup-xup. Oh! El vol. Dóna'm el vol, jo crec que és més segur. I els nanos de la sotana... Bé, no cal que us digui com van acabar. A Crims hem descobert qui s'amaga en aquesta terrible maledicció. I no és cap altre que Xavier Grasset. Esgotat, en Grasset està castigant tots els escriptors catalans per dissuadir-los de seguir traient llibres i així estalviar-se haver de fer més entrevistes a quarts de 3 de la matinada. Pobre ingenu, no sap que en breu publico 4 llibres més sobre Thor. Crims. Ei, vinga, som-hi ja. És el moment de fer el pas. I jo, com a president de Catalunya, i la Generalitat de Catalunya... Jo aquí en el podcast del, del president. Podcast del president? Podcast. Ah, veus? Només hem de començar. Què hem vist també entre bambolines? Has dit bambolines? La colla vella dels xiclets, els xiquets de Valls. Bufar ampolles. Provem-ho en català. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant. Endavant! Ens trobem a una habitació romana a Yeso, al Museu de Guissona, i aquí habita el gat més famós de tota Catalunya, Catus. Pitxurri! On som? Doncs estem al Museu de Guissona, que és un museu d'arqueologia romana centrat en la ciutat romana de Yeso. Guissona abans era Yeso. Això mateix. I per què som aquí? Perquè, clar, el museu és molt bonic i tot això, però jo sé que ací hi ha un real protagonista. Doncs per un gat, Catus de Yeso. Gira, il mundo gira, nello spazio. Un cop passada la pandèmia, un gat negre de carrer va començar a voltar pel parc arqueològic, doncs li van començar a donar menjar, i les visites van convertir a diari, i el fet és que el gat estava malalt. Va portar, doncs, a que l'adoptéssim, o que ell ens adoptés a nosaltres, perquè es va quedar a viure al museu. La gent ve a veure el gat. Doncs cada cop més, des que es va convertir en un fenomen mediàtic. Jo que he vist el perfil d'Instagram, de vegades és com que tu realment sembla una persona. De fet, jo algun cop tinc converses a través d'Instagram amb ell. Li responc als seus comentaris i ella em retorna. Ah? Teniu merchandising, teniu moltes coses d'ell. Veig assomar-se un gat. Nerea, doncs et presento el Catus. Hola, Catus. El puc tocar? Sí, no et farà. Catus, ai, no me vol... Catus! Ni cas. Catus! Ara sí que em fa cas, David? Sí. No em podem. Vine amb mi, vine amb mi. Vine, Catus. Molt bé, si estàs a casa. Catus, Catus! Ah, me'l vols furtar tu, eh? Que vols que te fas a casa tu? Sí, Catus. Catus no, Catus! Vine! Té. I has vingut al museu a veure el gat per veure el museu? Per veure el gat. Vostè, que havia vingut pel gat? Per veure el gat negre. Tothom ve per veure el gat. I vostè també? Sí, doncs què? Me feu un gatet a càmera així, miau. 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 David, tot això què és? El que veiem, bàsicament, és una domus del segle II després de Crist. Ens trobem en un dels jaciments més importants de tota Catalunya. L'espai del parc arqueològic fa gairebé unes 2 hectàrees, lliure d'urbanització moderna, i, per tant, permeten aquesta possibilitat d'excavació amb extensió, cosa que, en el context doncs, català, només es dona a Empúries. Però ara, gràcies a Catus, jo vos diria que podríeu ser els números 1. Sí, ens faltava el gat per arribar a ser mainstream. Per cert, on està Catus? Catus! Catus! Catus no està. Està fent Catus la seva ronda de vigilància. Tu també estimes molt a Catus o què? Jo moltíssim. Eres la seva persona favorita? Sí, ara que no ho senten els altres, sí. Perquè m'agafa la meva cadira.
I tu on t'asseus? Jo en una cadira d'aquestes de plàstic dures. Em fugis tota l'estona. Sí? Digue-li, sóc la teva reina, carinyo. Però estàs parlant com si Catus m'entenguera. És que t'entén. Ah? Ell t'entén perfectament. Estic segura que ens entén. Com seria un dia de la teva feina com a súbdita de Catus per a fer-li fotos i vídeos? Després de donar-li la seva reacció diària, ja puc procedir a fer-li fotos o vídeos o el que convingui. O sigui, que primer va el papo i després ja la faena. Li podries fer una foto amb el micro de la PM? Mira, a veure si pot. Espera. Ai, no. Catus. Catus. Jo crec que a Catus realment no li caig bé. O no li caig bé jo o no li caig bé la PM. Ara està del meme de tot això abans era Horta. Laura, ja ve. Sí? Catus! Ara no està. No, ja ve. És que ara he vist una sargantana aquí al seu jardí. No vindrà. No vindrà, veritat. Ah, mira. És la primera vegada que agafaria un gat en ma vida. Hòstia, les ungles! Catus! Ai. No, a veure si m'aranya. Catus, mira. Hola. Tenim la foto, tenim la foto. Objectiu aconseguit. Catus, a poc, molts trossos de pernil dolç li he de donar. La declaració de la renda d'aquest any només es podrà presentar per internet. Hisenda es referma en l'obligació de presentar-la per via telemàtica, encara que el Tribunal Suprem i l'Audiència Nacional van reconèixer el dret dels contribuents a presentar-la en paper. Com a alternativa, tothom que ho necessiti tindrà atenció personalitzada a les oficines. SEAT està construint a Martorell una planta per muntar bateries. S'invertiran 300 milions d'euros i ha d'estar operativa a finals del 2025. Carlos Casas proposa un viatge sonor pels parcs naturals catalans amb bestiari. L'artista ha treballat amb un dels màxims experts en l'enregistrament sonor de la natura, amb qui avui ha capturat el so de les espècies que habiten el Montseny. Pa'lante, no. Ponem una mesa. Montem una mesa i ja està. La gente, cuando ve a alguien así, ya huye. Cuando ve a una persona así, ya huye. ¡Bravo! Después de esto, me voy a meter en un pozo y no voy a salir en 2 años. Me voy a esconder en un pozo y no voy a salir en 2 años. Brutal. O sigui, una execució perfecta. Si vols sortir a l'APM, imita el teu moment preferit i penja-la a les xarxes amb l'etiqueta Vull sortir a l'APM. Sí. S'ha acabat. Ja, home, fins aquí ha arribat el somni, hem cregut. Ens han tornat a pintar la cara a casa. El arbitré a la merder. S'il vous plaît, enrotllem-ho. Igual que hay tequina al PSG. Igual que hay tequina al PSG. Mbappé manda al Barça, Mbappé manda al Barça, Mbappé manda al Barça al carrer. A la merda. Un rato de fe. Ahí tiene la cámara, pídele perdón. Sí, sí. No hace falta ya. Kylian, yo había perdido la fe en ti, error de una persona demasiado mayor. ¿Y sabes qué te digo? ¡Que has hundido al Barça en su estadio! ¡In your face y de blanco! ¡Tú ya eres el madridista, uno de nuestros! ¡Quedas perdonado y yo también! ¡Hala, mira! ¡Kylian Mbappé! El robo este se produjo en la madrugada del domingo al lunes y siguen sin aparecer. Aquí, por ejemplo, estaba Scooby, un perro muy especial porque es de la marca, bueno, digo yo, de la marca, de la raza. ¿Cómo se llama tu tarta, Ramón? He titulado Perfectamente Imperfecta. ¿Quiénes eran tus dos santos? ¿Quiénes son tus dos santos? Es que yo no creo en Dios. Yo creo en mis dos santos cataplines. Amén. Una altra de les teves característiques, suposo també a l'hora d'anar més enllà del que és la roba o confeccionar roba, que és que al final de la desfilada sempre parles, o no? Jo? No dius mai res? No. I després de la
la pausa, resoldrem el misteri de la dona que va quedar embarassada amb una injecció. Que està embarassada? Sí, sí. ¿De quién? De mí, se supone. ¿Y cómo iba a estar embarazada de ti si no había pasado nada? Le pusieron una inyección y decía que el niño era mío. Es bien inventar del embarazado de inyección. Sí, vam fer una espècie de guió. Jo era com un convidat especial. Se'n riuen de mi, però jo estic cobrant. Els que se'n riuen no cobren. Més important, Helena, que és el que fa especial aquest restaurant, és, mira això, una foto d'en Romario. Ens encanta. Aquí darrere hi ha un autèntic museu dedicat a en Romario. Mira això, Helena. Mira aquesta fotografia. Mira quin missatge. Tinc caqueta. Son seres de buena suerte. Dicen que si le das un beso en la boca te da muchísima suerte. Vale, vale. Nunca un beso en burro, ¿eh? Un exestudiant d'aquesta universitat i periodista d'aquesta casa, Jordi Aroles, bon dia. Això són els extraterrestres que venen. Pobre Jordi, no és conscient del que estava passant ara mateix al plató. Quan has començat així, ja estàs a la PM el pròxim dia. No me acuerdo dónde estaba, pero yo oía algo que me llegaba. Yo digo, ¿qué está pasando hoy en el plató? Ya comencem. Yo no lo había escuchado, pero me está dando un poco de angustia. ¿Tengo que hacerle el boca a boca o qué pasa aquí? Prou, por favor. ¿Y tú cómo la pelas? Yo la pelo ¿Cómo? A lo redondo. Así, traca, traca. Sí. Es que mira, ahora se lleva... Se voy a pelar una. Mira, ya he cortado varias naranjas. ¿No? ¿No? Virginia, si te has dejado aquí media naranja, tú sabrás partir pimientos, pero las naranjas no te dan ni idea. ¡Mano, Vikinga! Mira, última. ¿Qué haces? Es una tijera. Siéntate, Tommy. Si viene para adelante. Y entonces, claro, no la ha medido bien. No. ¡Vigilad las ceguas! Ahí. Ens farà falta un miracle. Doncs res a tu, que jo no en som. Florentino, fíchale. Hola, sóc en Jordi Jiménez i la televisió és història. Aquí ha fet pou! Ha matado Paco! ¡Parante, no! La televisió és història. Jo sóc el noi d'embarazada per injecció. Que està embarazada? Sí, sí. ¿De quién? De mi, se supone. ¿Y cómo iba a estar embarazada de ti si no había pasado nada? Pues ella dice que fue a un médico, le pusieron una inyección y decía que el niño era mío. ¿Pero una inyección de qué? Un espermatozoide mío. ¿De un esperma mío? Y no me lo creí. És que tinc més de 3 milions i pico de visites. Jo em defineixo com a cantant, actor i showman. Volia promocionar-me com a cantant. Quan em van trucar de producció, jo em vaig presentar per cantar. I em van dir, això no és un programa de cantants. I dic, vale. I si jo faig això, això i això, què em dieu? Ah, doncs sí. Vam dir, anem a ficar una mica d'humor. Es vam inventar això del embarazador d'injecció. Sí, vam fer una espècie de guió. Jo era com un convidat especial. Per una part, vaig fer el que jo volia, que era cantar, i després vaig fer el muntatge aquest d'humorista, no? A Sandra no li van dir res, perquè, clar, ha de ser creïble, no? Si la presentadora ho sap, perd tota la gràcia, no? I també m'adona igual que la gent se'n rigui, se'n riuen de mi, però jo estic cobrant. Els que se'n riuen no cobren. Els meus espectacles, com a cantant, els faig allà on truquin. En qualsevol festa major, o casals d'avis, o festes de barris. Devuélveme la vida que me la han robado. Els programes que he sortit han sigut el Got Talent. El Risto em va dir que no servia per cantar, que no sé què. Si no et critiquen, malament. Si et critiquen, és
una cosa que dius, jo valgo. Vaig anar com a cantant a l'escenari d'OT, però no es va gravar. Des de la pandèmia no he fet cap bolo, l'únic bolo va ser en el programa de Toni Rovira, i ara estic buscant bolos. Cuéntame cómo te ha ido, si has conocido la felicidad. Contigo, que quiero volver contigo. Poder abrazarte, besarte, comerte poquito. Estic intentant fer imitacions, perquè a vegades alguns amics diuen imita'm aquest, imita'm aquell. Jo faré la imitació i a veure si us sona, no? Buenas noches, señoras y señores. Suposo que sabran qui és. La duquesa. Després està el Minguito de la que s'avecina. Te desafío, te desafío. Clar, aquest nom surt molt bé. Està el Torrente. Ja va, nos hacem una pasquilla. Venga, saca el brazo de la ley. Si està molt paso, veig jo. Aneu en compte les injeccions i qualsevol cosa, contacteu-me a l'Instagram, jordijiménez778. Necessito gent i fer bolos. Señor Sánchez, ¿cree que los españoles podemos confiar en su palabra? Es un sí rotundo. Es mentira. Es literalmente mentira. Señoría, todo es mentira. Y están mintiendo. Y es que usted es el rey de la mentira. Pero bueno, esto queda entre tú y yo, ¿no? ¡Sigue mintiendo! Es falso. ¿Mentiras? Mentir está en el ADN de un político. Mire, yo la verdad es que con la testosterona he tenido experiencias bastante placenteras. Menos lobos Caperucita. Y la única verdad es que yo soy independentista. Otra mentira. Todo usted es mentira. Por mentiras me gana usted por goleada. Las mentiras se vuelan. Y mintiendo al pueblo sistemáticamente. ¿Y lo que hubiera hecho falta para ser presidente del gobierno? Por supuesto que sí. Ei, catalans i catalanes, hem vingut a parlar amb un autèntic professional, una mastermind de les teories conspiratòries. No, com es diu? Teories alternatives de la realitat. Dintre, reportatge. Puc dir dintre, reportatge? Ja estem dintre, no? Coneixeu teories de la conspiració? No, bueno... ¿Alguna cosa? Nos hemos puesto agnósticos del todo. Los medios manipuláis con una eficacia brutal. Entonces, absolutament. ¿Para qué haceos caso? Podem tallar i quan jo li pregunti si creu que la televisió manipula, em pot dir no, la televisió mai manipula. Vale, también. Tornem a gravar. ¿Vostè creu que la televisió manipula? No manipula. Miente directamente. Com aneu de coneixement de teories de la conspiració? Soc molt conspiranoicos. Sí? No, soc molt conscient de tot el que passa i analitzo tot. Això és els dos ingredients principals per ser un conspiranoic professional. Conspirata. Les Torres Bessones, les va enfonsar Bin Laden o el propi govern americà? El propi govern americà. Pam! Vivim a una terra plana, coberta per una cúpula. T'has fet? Et sona, Carles Torà? Sí! Perquè aquest planeta es diu Sion. De fet, no és el nom del planeta, és el nom del simulador, que és el planeta, que és el joc. Estem en un joc que, en vez de dir-se Parxís, es diu Sion. I dintre d'aquest joc estem nosaltres, els nostres avatars, dintre d'un món amb material de 3D. Som a una localització secreta amb Carles Torà. Què passa, Arnau? Agent secret, persona coneixedora de conspiracions mundials. Ja comencem. Què vols que et posem al Cairon? Carles Torà... Divulgador... No, que no importa el missatger, només importa el missatge. No importa, Carles. Això és molt llarg, Carles. Un tio trempat. Posem-ho, sisplau. Un tio trempat, res més. Jo sé que darrere de Carles Torà hi ha un passat molt fosc. Agències d'intel·ligència. De sobte, tenim una persona que ens està dient tot el que sabeu és mentida, hi ha unes bogeries passant que no teniu ni idea. I tothom fa com, hòstia, qui és aquest home? De lo que jo dic, encara que sembli una bogeria, és un 1% de tota la veritat. Wow. Tu creus que hi ha una línia que tu dius, a partir d'aquí, si jo em poso a parlar, em suïciden? Però és que la conec. Alguna vegada he estat lluitant contra la línia i he tingut problemes, però, bueno, toques. El que passa que ja estic a la Blacklist. La Blacklist és una llista que tenen els que m'angonegen tot, que, cuidadito. Tartària. Fem un resum breu. Tartària, capital, Sant Petersburgo. Jo tinc informació que mai dic que sigui certa al 100%. Jo el que investigo... Quina rentada de mans, ara.
Home, tinc que fer-ho per quedar bé. Val. Okay. Sembla ser que va haver-hi fa uns anys, 300 anys en enrere, un tipus de civilització molt diferent de la nostra, amb la qual hi havia una tecnologia diferent, una èlit diferent. Van arribar a descobrir el que era l'energia lliure, amb la qual no existia pobresa, tot era de massa flower, i van dir, no, això no pot ser. I ens han amagat l'existència. Totalment. Que curiós que a partir d'aquestes fetges, d'aquestes dates, va començar la revolució industrial. Ah. Se m'acaba de vindre una cosa al cap. On estem ara, tu i jo? Què es va fer aquí al parc de la Ciutadella? Les fires internacionals. Exacte. Totes les fires internacionals del món eren monuments tartària. Per exemple, tenim el castell dels Tres Dragons i la part de dalt recollia l'energia de l'éter. Hi ha un cilindre a cada una de les torres buits on hi havia mercuri vermell, que és el que traia l'éter per fer l'energia lliure. Uf, que interessant. Oh! La setmana que ve, i no està fet expressament, ha sorgit un viatge a Mèxic, em conviden a poder anar allà, i han aparegut quatre peces brutals. I us dono un exemple, una estela de pedra bastant grandota, on es veu la crucifixió de Jesús. Pues la cara de Jesús és d'un àlien. Jesús va vindre d'un altre simulador. Quan parlem d'alienígenes, poden ser civilitzacions... Diferents. ...que estan aquí dintre, amb altres dimensions. M'has de fer un dibuix d'això. Tenim un primer cercle. Això és la nostra Terra. Aquí tenim tots els continents. Sí. Però què tal si per aquí també hi ha continents? Tindríem el Sol i la Lluna aquí dintre. El reste estaria congelat. Però quin és el xiste? Sembla ser que el sistema és un engranatge. Llavors, aquest cercle té un moviment i els continents que van quedant fora es congelen. I els que aquí estaven congelats, que van acostant-se, es van descongelant. I aquí és quan entra el famós canvi climàtic, que ens venen i revenen i revenen de per què ara hi ha gel, per què ara no hi ha gel. O sigui, tot és un altre muntatge de l'elite que m'engoneix a tot. Ja sabeu, la Terra pot ser plana. O pot ser rodona. Hòstia, jo pensava que estaves convençut. No, investigueu. Què diu la teoria de fluidos? El agua no se puede curvar, señores. Llavors, de què m'estan parlant, tio? Si l'aigua no es pot curvar. Que comencem els millors. En el número 3 ja no podré ni plantar un pi tranquil·la. Com deies, estem en aquesta cafeteria, que pot ser una cafeteria normal, com comentaves, doncs, aquest brunch, però el que volem descobrir és el lavabo. Per tant, Helena, avui t'he de dir que aquesta porta és una porta tridimensional, perquè estem a punt d'entrar en una altra dimensió. Flipa! Esteu preparats? Vinga, som-hi. Mireu què trobem per aquí. Trobem des d'una bola de discoteca, hi ha música en directe, hi ha llums, hi ha colors i hi ha moltes portes. Oh, que fort! Un trip un poco surrealista. Ostres, tu! Surrealista total, perquè ens acabem de trobar aquí els clients de dintre d'aquest lavabo, que s'ho estan passant d'allò més bé. Oh, i tant, i molt. Què heu vingut a fer aquí? Bailando y tomando fotitos aquí en el bar. Insta. Una fiesta de la leche, vamos. I aquesta gent, doncs clar, ha vingut aquí a fer fotografies, no?, a decorar el lavabo. De vídeo, de Insta, per TikTok. El TikTok, sí. Això és un lavabo molt instagramable. Claro, es que están mucho superxulos. Bueno. Seguim la festa aquí al lavabo, eh? Vinga, que continuï la festa. I a cada flipat... Benvinguts a Montilivi, sentim l'himne. És l'orgull gironí. El Girona havia adoptat una cançó, però no tenien un himne com a tal. Girona, t'enamora tu. Allò, una vergonya que estàvem passant. I a tots en Girona. I també vam decidir, crec que va ser encertadament, que fos jo el que gravés la cançó. És una cançó força èpica de cant col·lectiu. Enganxa, la cançó. Aquests són els que saben la part de la lletra del lo, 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 i la part bona. Quasi té més punts de perdurar aquesta cançó que algunes de Sopa de Cabra. En el número 2, abans d'anar a un concurs, preneu-vos una tila. Les cançons de El Canto del Loco més escoltades a Spotify. Ui, ni idea. Quan vulguis, temps. Princeses? Princesa, no, no és de... No és de Canto del Loco. Peter Pan. Sí. Puede ser. Puede ser, també. Princeses, puede ser. Això és de Riva o no sé. La Mare de José. La Mare de José. I... Peter Pan... Contra corriente, contra corriente. No, és... Me cago en...
Tío, zapatillas. Beso. ¡Zapatillas! ¡Beso! ¡Kinder Beso! ¡Me cago en... Joder. Calma, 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 calma. ¡Qué rabia, tío! ¡Qué rabia, lo sé totes! Mi, tío, es que me... Aunque tú no lo sepas. ¿Por qué de pereza, princesa? ¡Y la has dicho tres vegades! ¡Joder, tío, qué rabia! Bé, Toni, tranquil, tranquil, no, tranquil. Perdó, perdó. Un mare diria, xerra bé, ja que et lleig. Un... Vale, vale, vale. Volverà. Ja està, deixa-ho fer. Cada hora fes 10 respiracions fondes. La Generalitat prepara el llançament d'un quart satèl·lit a l'espai. Serà aquest que veuen, el Menut. El nou microsatèl·lit pesarà 50 quilos i tindrà més resolució. No, ja passa en Google. La primera búsqueda és el mei d'estatura. I arribem al número 1, el millor dels millors, Albert Pla, geni i figura. Vas veure el partit de Champions de dimecres? Vaig veure... Bueno, estava sopant i quan deien gol, quan els àrabs cridaven... Com? Perquè jo el sento amb àrab. Tu el sents, els veus ah, partits, no. Els veig amb això, amb l'Ibecora es diu, oi? O l'Ibecora? Mm. Ah, ho mires, ho mires. Una pàgina que és... Sí. A mi ja mal, a mi ja mal. I tu ja... Xemena, visca Barcelona, visca Catalunya. Xemeneta, a mi ja mal. No t'interessa gaire el futbol, o sí? De fet, crec que el millor que els hagués pogut passar és... que tornant de París s'haguessin estrellat amb l'avió i s'haguessin matat tots. Va. No, ho dic per, no. Per arribar a ser un equip legendari. Que tothom recordés. Hòstia, no fotem. És l'alcalde de Madrid, José Luis Martínez Almeida, ballant un xotis amb la seva esposa el dia del seu casament. Jo sempre he estat a favor de les bodes gais. Sí. Per què ho dius, això, ara? Bueno, perquè la noia aquesta, l'Urquijo aquesta, ah, és el Luis Enrique. Què dius, ara? No, en principi és una noia, vull dir que no... No, és el Luis Enrique. No. No m'hi havia fixat, no. Els has vist mai junts, el Luis Enrique i amb ella? No. Ho veus, són la mateixa persona. Estàs fumant molt últimament? Sí, ho hauria de fer de genollons. És el que has de fer, no? Esclar, és per protocol, no? I els altres què fan? Mira com s'ho miren tots. No, ningú ho fa. Ho fa. El Robert! Estan dient... Què està passant? No passa res, no s'ha vist. No ha caigut cap focus a sobre de cap persona. Aquí va haver una desgràcia, eh? Signem la pau, no? Per sempre. A mi m'agradava aquí la puteta maligna. Hi ha una cosa que ens unirà per sempre, que és que els dos tenim llacunes mentals transitòries, però la solucionem bé, oi? Bueno, també és veritat que jo tinc 30 pàgines de guió i tu surts un minut al programa. Mireu, fem una cosa. A ver, Yasser, ¿usted ha bailado alguna vez en una cama? Yo he bailado y ahora voy a perrear otra vez. Escolta, no cal. Té rica, té rica. Toma. Té rica, té rica. Té rica, cu. ¡Qué ¿Això què és? Por un instante, esto más que tu cara me suena parecía un documental de animales. Vinga, cada uno a su rincón. Comenteu, expliqueu-nos coses, expliqueu-nos als vostres jugadors predilectes de la història del futbol. Que ens han tirat una floreta, a més a més, no? Sí, sí. Estàs molt maco. Què ens han dit? Els sis collons ens diu. Els sis collons ens diu. Els sis collons. Bueno, què ens deia en Francesc Llon? Exacte. Que en té sis, eh? Sis cul. El senyor Llons ens diu. I Guam.